Comences tu, també, el micro? Doncs jo, fala. Bé, doncs jo vaig començar a escoltar Pink Floyd aproximadament amb 13-14 anys. I ara jo? Fa, tio, hòstia, fem això, serà molt més pràctic. Tio! Va, se... Feu tot? La primera ja és bona o no? Això ho pots posar un making of, així. Jo és que vaig, jo vaig molt al dia. Sí. Ja està, jo també, eh? No. Els ecos. Els ecos abarca un poc. Bé, el membre preferit. Perdó, tornem. De follet, tio. La filla de Ramon es va salvar rock and roll i el truco Supertramp no ho va fer. Ja està, sóc així, Joan Mercadal. No, això no. Això sortirà, saps? No. El pitjor de Menorca, el hivern. Però jo el que vull, i encara ningú m'ha contestat. Ah, estic gravant, tu i not.